Amics de l'Arxiu Nacional, us vull donar les gràcies en nom del Museu d'Història de Catalunya per haver-nos convidat a formar part de la celebració del Dia Internacional dels Arxius i aprofito per desitjar-vos un feliç aniversari dels 40 anys de la vostra creació. Els museus i els arxius compartim la missió de la salvaguarda i la difusió del patrimoni que preservem i també una clara vocació pedagògica i el compromís de servei públic. La cooperació que s'ha establert entre les dues institucions des dels seus inicis, ara ja fa anys, ha estat una relació propera, receptiva i plena d'intercanvis. Part dels fons documentals que preserveu i que custodieu formen part no només de l'exposició permanent del museu, sinó també són imprescindibles en la presentació dels projectes expositius que exhibim. L'experiència de compartir projectes ens aporta, crec, la certesa de contribuir a un relat comú que impulsa i estimula la memòria històrica en clau de país. Repeteixo les meves felicitacions a l'Arxiu Nacional.